Bé, doncs ja estem aquí una vegada més a punt per rebre el nostre company Albert Lladó. Sí! Oh! Oh! Mira, no sé si... Ara que m'estic donant compte... Quina entrada, Josep, Sí, brutal. Aquest 2018 estem carregats de coses noves. És el primer cop que em veig a la tele amb ulleres. Ah, és veritat? Sí. Novo look? Sí, i em veig millor, per això me les han posat. Em veus millor, no? Sí. Ostres, ara que ens veiem els dos així, no te'n recordes de com era aquell? Torna a posar la música, no? Otra vez. Otra vez. Posa. El dels pañuelos. Com es deia el dels pañuelos? Ah, aquell els... El Arlequín, que també és de la mateixa època, història, que no sé si te'n recordes, que vam acabar l'any veient els millors moments d'en Hosmar. Vam acabar, que se nos podien haver... Nostre amic Hosmar. Sí, que nos podien haver, bueno, revuelto todos los turrones, viendo las imágenes aquellas. Nova temporada de Ojo al Gato. Vinga, va, Ojo al Gato. I hem pres Ojo al Gato, Mulleres Noves, per veure'n millor. Me les van recomanar. Sí, perquè no anaves pient. Bueno, sobretot va ser la nit de Cap d'Any. Jo vaig tornar i em vaig equivocar de casa. Doncs allà em van dir... Aquí no... Necessites veure millor, però de vista, d'acord? Tenim noves notícies, noves històries d'influencers. Ja saps que és la minissèrie aquesta... que fem i ningú veu, però bueno... Déu-n'hi-do, però cada dia té més seguidors. Sí, no sé, has tingut oportunitat de veure algun? Sí, però que hi ha més seguidors cada dia, t'ho dic jo, eh? Sí? Ah, doncs és la primera notícia. Suposo que dius que ningú veu, però bueno... La primera notícia que tinc aquest 2020. Sí, que sí, ja ho veuràs. Bueno, m'encanta. No sé si vas tenir oportunitat també de veure les campanades. No. Si no, vas escoltar campanades... Jo vaig escoltar campanades, però no les vaig veure. Vaig menjar raïm, com toca la tradició. A Telecinco no sé si saps que va estar la Cristina Pedroche. Una Cristina Pedroche que, bueno, amb la típica vestimenta de que corre a l'aire. No sé si vas tenir oportunitat de veure-la. No la vaig veure, no. No podia venir. Vestimenta el poc que li quedava, perquè cada any hi ha menys, al final, a veure si no hi ha res i no donen més campanades a Telecinco. Escolta, perquè suposo que estan en un plató, perquè aquests que estan allà a Madrid, a la plaça del Sol, aquests han d'anar abrigats, no poden anar així a pelo. És que no ho sé, la veritat. Deuen tenir infinitat... O hi ha estufes d'aquelles setes, no?, al costat. Jo crec... Josep, que hi ha la mateixa gent, que el mateix equip... Ja dona calor. Sí. S'escalfa. Home, veure la Cristina Pedroche... S'escalfen. Sí, amb aquelles vestimentes... I que els càmeres i els nois que tenen parella fan d'estufa. Tothom emana una calentura que... Com es diu aquesta nena? Cristina Pedroche. Pedroche, una mica, home, que pobres tios que estan... Que no són de piedra. No són de piedra. De fet, el raïm se'l va menjar calentito. Bullia. Sí. I a part s'ha posat de moda ara, no sé si has vist també, el dia abans fan una espècie de... Sí, els estudiants, no? Sí. Fan com una prova, no sé què. Com que no tenen res a fer, doncs mengen xutxes en comptes de... El raïm és car, el raïm és un producte car i més per Nadals, per Any Nou, és caríssimo. Sube el precio que no vegis. I esperem que vagin sorgint noves idees, el tema de les campanades ja està molt vist. Jo el que passa és que en més de raïm faria servir olives, rellenes o salivets sevillanes. Jo n'he vist gent menjant olives. Sí, és millor, però sense pinyol, perquè clar, t'has de fotre 12 de cop i si te'l fots amb el pinyol, els dents... Home, és probable que no comencis l'any ni acabis, a vegades. Els dentistes diuen que se'ls comen con hueso, que se'ls comen con hueso. Però bé, d'això tenim noves històries aquest 2018. No sé si has tingut l'oportunitat. Coneixes a Maria Teresa Campos, Terelo Campos... Les Terelo, les Campos, que ja diuen les Campos. Les Campos. Sí, les Campos. Les Campos és, evidentment, un programa que està emetent ara actualment Telecinco. I bé, dintre d'aquest... Boníssim. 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 Sí. Boníssim.
Boníssim, boníssim. Pa fer un... Boníssim. És que ho vull fer-ho, però en surt. Boníssim. Pa fer un sofrito o lo que sea y tirárselo a las gallinas para que se los coman. No, perquè... Però tu que ets un tio de món i que estàs ficat amb això, quina productora pot fer això? Deu ser la productora Campos i Campos. És que no ho sé, no he investigat, però sí que Telecinco ha demanat per les Campos... Ha demanat perdó. A part d'això, ha demanat telespectadors, telespectadors. No en té, les Campos no tiene. Estan fent entre un 10 i un 11. Si lo olvides, te regalan un abanico i una xutxa. Sí. Algo tan de regalar, si mires a les Campos. I pastilles per a sobrevivir viendo ese programa, perquè bueno, consisteix bàsicament en veure com viuen Maria Teresa Campos, Terelu Campos i Carmen Campos. Un programa, Josep, de... I de rebote el bigote a Roset. No. Segur que el foten per allà on t'agradi. No ho dic jo, perquè com va salint, va sacant la cabeza per tots els laus el tio, ara és que és con tot. Mira'l. Momento Arlequín. Josep, és un programa... Aquí comencem. No, però és que el bigote Roset és un tio, però escolta, va anar allà Supervivientes aquell, i no segurament no el van matar, sinó que el tio va ressuscitar. El tio va sortir, tu, fet un iogurt, un iogurtín. Tenia un únic múscul, que era la panxa. No, no, però vino con tableta, se fue con, no sé... I vino con tableta... Vino con tableta, tu. I talones, i talones. Bé, bàsicament és un programa de caca, pedo, culo, pis. Sí, un pedo ahí, como hemos oído. Caca, pedo, culo, pis. Sí, las Campos deixen bastant que desitjar, en el tema de... Sobretot van anar a Nova York. A Nova York, les Campos ja era una espècie de gàngsters. Home, jo si haguessin anat, per exemple, a Benidorm, en vez de Nova York, Benidorm. En allà hauria sigut més el seu entorn, eh? Estan... O a Sevilla, no? De fet, estarien més millor vistes, eh? A Benidorm, que és el seu entorn, el seu hàbitat natural, que no pas Nova York. Tenim el que el País deixa bastant en evidència en un article a aquest programa, i el tilda d'avorrido. Totalment avorrit. No sé si... Pobres Campos. Pobres Campos, aquesta senyora que té... Bueno, té molts anys de televisió, i és una pena que tinguis que acabar així, eh? És que ho comenta, Josep, en l'article ho comenten. I, de fet, també he estat llegint articles, bueno, comentaris, que tenien aquestes dues persones, bueno, aquesta família, com a professionals de la professió. I han tirat cap al lado oscuro, eh? El lado oscuro que monten tot aquest circo de Sálvame. Perquè potser estan en un moment de decadència, no se saben retirar, com ha fet molta gent en dignitat, i fan el que poden per sobreviure i, suposo, per mantenir un nivell econòmic, no? Dic jo, no sé, és que si no, no s'entén això. Fan el que poden, perquè, bueno, podem comprovar també en el programa coses tan interessants com que a Terelu Campos li fan por els coloms, la mierda de comida que comen durant tot el programa, o la quantitat de maletes que porten. I, a més, tenim una exclusiva. Sabem que Terelu Campos i els orgasmes imitant a Meg Ryan... Com has dit això? Sí, home, sí. Estan a la ciutat dels orgasmes de Meg Ryan, en French Kiss. No sé si has vist la pel·lícula. És una pel·lícula on hi ha un moment que està en un restaurant i li entra un orgasme. Terelu Campos, Josep, intenta imitar-ho, però... Com menjar-se una hamburguesa d'aquestes americanes. Sí, però és que no li surt gaire... No li surt bé l'orgasme. No. Perquè li faltava el seu home, el bigote Roset. Li faltava absolutament... El bigote de Roset. Però d'on? No sé, però li faltava alguna cosa a aquesta senyora. No es podia autoestimular si no tenia el seu bigote Roset. Però ho entens, home. Sí, totalment. Tenim que viatjaven amb un munt de maletes. Tot i això, també podem veure un pèl de cultura. No sé si potser és... Home, és que ja que anem a Nova York, algú ho tindrien que veure. No han anat al MoMA, a un dels museus més reconeguts de Nova York, però tenim una imatge, Josep, que ha de quedar per a los... Però han anat a McDonald's, no? Bueno, a menjar on t'han pogut. Per això, hòstia, anat a Nova York...
està documentat, hi ha fotos i vídeos comiéndose perritos, però a mansalva, saps? Una cosa a sac. Bueno, encara que estiguin gordes, diuen, bueno, és l'excusa, no, no ho tenim que comer. No, no, Josep, no diguem, no estan gordetes, no. És la televisió, és la pantalla, d'acord? Ah. ¿Vale? Per això ara no sé si t'has donat que les pantalles són curves però cap a dins. Sí, perquè amagui la panxa als artistes. Sí, exacte. Bueno, això, hi ha unes imatges que queden per als anales de Telecinco i que ha desfet tota la neu de Central Park de Nova York, i és aquesta que estem veient. Terelu Campos, Josep, vestida de Audrey Hepburn en Desayuno con Diamantes, con las gafas, con la vestimenta. Terelu, te queremos. Sí, un poquito, te queremos, pero muy poco. ¿Has visto la película? Ese glamour. Sí, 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 sí. Doncs, igual. Igualit. La tia realment està en el seu paper, eh? Doncs aquí, en su salsa. En su salsa de tomates. Sí, sí, en su salsa, coño, en su salsa. Està... Pues aquí està la notícia, és la meva aportació a aquest inici de temporada 2018. M'agradaria que... a Influencers TV, que ara veurem el capítol d'aquesta tercera temporada, fem referència a les compres. Buenos días. Buenos días, ¿qué desean? Queríamos una pintura para el comedor. ¿De qué color lo quieren? Un tono claro está bien. Claro, puede ser más concreto. Ya, bueno, un tonito... Sí. Claro, así como crema. ¿Crema? Sí. Ah, ¿se refiere a chifón de limón? ¿O papaya látigo? ¿O a lo mejor almendra pálido? ¿Y qué le parece el trigo o blanco navajo? Bueno, a mí nosotros nos han dicho que un crema quedaría bien y... Bueno... A ver, joven, déjeme pasar. Buenas tardes. Buenas tardes. Yo quería un tono amaranto, pero con destellos de siena pálido. Oh, perfecto. ¿En qué formato lo querrían? Con 2 kilos habrá suficiente. 2 kilos. ¿Sí? Sí. Muy bien. Sí. ¿Se esperan a que lo preparen o pasarán luego? No, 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 pasaremos luego. ¿Sí? Luego. Bien. Venga, gracias. Adiós. Bueno, sí. Hola, buenos días. Hola. Buenos días. Mira, buscaba un tono Xanadu jaspeado con lavanda floral. Es para mi dormitorio. Ideal, tono ideal. ¿En qué formato? Pues mira, yo creo que con 5 kilos tendré suficiente. Perfecto. Por cierto, me lo prepararás, que luego vendrá mi marido a recogerlo. Muy bien, sin problema. Gracias. Venga, adiós. Ya sé lo que busco. Busco un marfil suave con destellos de alabastro y pigmentos de rocío de primavera armonizados por el primer canto de un ruiseñor. Pues me parece perfecto. ¿En qué tamaño lo quieren? ¡Ande a la mierda, tío! ¿Qué es eso? La factura 6, ¿no? Sí. Anem a veure el doctor 33, que també t'agradarà. Sí? El personatge de Gato Estresado, que déu-n'hi-do. El doctor 33, euros al minut. I és un doctor sexòleg, és un sexòleg que avui en dia, sembla que no, i és necessari. Potser tindrà que parlar amb Terelu. La gent té que anar al sexòleg, home. Amb Terelu perquè... Que hi vagi també, no? Sí, perquè li recepti, no sé, algú perquè no faci, no tingui orgasmes. Anem a veure el doctor 33, endavant. Hola, amics! Una vegada més aquí el doctor 33! Via fax! 33 euros al minut! Més IVA! Que aquí no són polítics, eh? Aquí todo en blanco. Ha! Com ha de ser, no? Bé, doncs dit això, anem a veure la primera trucada d'aquest doctor 33, sexòleg, per servir a tothom, a vostè i a qui faci falta. Vinga, aviam, primera trucada, eh? Digui, doctor 33, via fax! Bon dia, doctor, per dir alguna cosa, eh? Perquè estic molt emprenyada, però molt emprenyada. I què li passa, vostè? Què li passa? A més de que m'agradi el futbol, per si no ho ha notat, eh? Gol! Sí, vostè m'ha ficat un gol massa gros, i això no pot ser. No sé si se'n recorda de mi, que em va ficar els pits nous, me'ls va fer molt grans, que em va dir
quan, com de gran els vols, que jo li dono aquí a la planxa aquesta, no, la manxa, please, please, que jo li inflo. Doncs se m'han desinflat, se m'han punxat els pits. I, ara I no què fem, vostè? Per què se li desinflen els pits? Perquè jo ja estic ple, eh? Els tinc ben inflats, jo, ja, de tots vosaltres, que sempre us queixeu de tot fax. A veure, si vostè fa una operació, sí, com sí. a mínim ha de tenir garantia. Què és això de que m'exploten els pits? Doncs pues perquè vostè ha abusat del pit. Qui li ha tocat el pit a vostè? El dret o l'esquerra? Aviam! Qui li ha tocat els pits? Això és el dolor de menys. Ja vostè... No! És que resulta que si no li toquen bé, doncs exploten! A mi qui m'ha tocat els pits ha estat una pilota, perquè... Jo te l'he dit, jo soc molt aficionada al futbol. I estava jo jugant un partit de futbol i em va venir la pilota i em van explotar. Sí, que les meves pilotes no són precisament masculines. Doncs mira, les meves estan ben inflades i jo te'n lligo a fer punyetes. S'ha acabat. No facis res. No posis pilotes. No tinguis globus i no tinguis amants. Hola, adeu. Ah, aquestes pacients no m'interessen, eh? A mi m'interessen pacients amb poder adquisitiu i que no es queixin. Via 33, fax, 33 euros l'hora. Dic, no al minut. Que passi la paciente, va. Oh. Ah, això del telèfon estressa molt. Hola, cariño, què te passa a ti? Hola. Hola, cariño, què te passa a ti? Fax! Que me saca de mi burbuja. Ah, bueno. Es que, ¿qué es pasa, eso, que estoy todo el día viendo burbujas. Molt bé. Sí, pompas de jabón. Molt bé. I aquestes burbujas trempen? Tenen trempera o són burbujas flàcides? Doctor, ¿está usted dentro de una burbuja sí, de jabón? Sí. Sí, Vigila, sí. Que es que el problema es que explota muy rápido y entonces muy efímero. Sí, porque yo leo el futuro a través de estas pompas de jabón. Déjame dar la ¡Oh! Y usted está dentro de una de ellas. Es que... ¿Qué habré fet yo, eh? ¿Qué habré fet yo, güey, Que estoy muy nervioso. ¡Fax! ¿Será usted parte de mi futuro, doctor? Usted se ha equivocado. Usted tenía que venir al psicólogo. No el ginecólogo, no. Psicólogo, no sexólogo. Usted se ha equivocado, S'ha equivocat? Oh, aviam, que... la burbuja esta, com és? És molt grossa, petita... De todos los tamaños. Desaparecen unas y empiezan otras y hacen... Però tenen roca... Fan otra! Ai, ai, que guapo queda, doctor! No se ve, mira! Ui. Va. Anem a fer alguna cosa perquè si cobro 33 euros al minut, alguna cosa hauré de fer. Ale, tose, niño, un poco. ¡Ay, que explotan, cuidado, que explotan! Espérate, home, espera. ¡Ay, ay, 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 ay! ¡33! ¡Ay, ay, ay, ay! ¡33 euros! ¡33! Vale, 33. ¡33! ¡Ya está! ¡Se te ha fundido un plomo! ¡Se te ha fos el plomo! Aquí ho pone, eh? Te enchufaba aquí y miro por allí, y tú no tens ploms ja. Nena, estàs per... A l'arrastre. Fax! Bueno, aquesta l'envio via fax a Sant Boi. Cap a Sant Boi. No veo burbujas, doctor. Escolti, envio una ambulància via fax. Que aquí tinc una paciente de les... de nivell 4. No, nivell 10. Sí. Portin una camisa de força i apa-la, cap allà. Sí. Que usted ha salido ya de la burbuja y usted es muy feo, usted no es como el de la burbuja, toda redondita, perfecta, maravillosa. Mira, que nos hemos despedido. A mí no me toque, que ahora usted es muy feo. Uy, uy, uy. Fax, voy a trucar cada día, pero sisplau, algú que estigui bé d'aquí, que tot li funcioni bé i que els tornillos no se li deixin anar. Apa, fins la setmana que ve, via fax.